La família ha funcionat fins no fa gaire com una unitat de convivència amb els rols ben marcats. El pare, que feia més hores que un rellotge, la mare, que a més de treballar portava la casa, i els fills, que feien el dropo fins que es casaven i abandonaven el niu. Però els temps han canviat. A veure, Sílvia, una condició sine qua non, abans de negociar res, és que aturis les teves mesures de força. Si no hagués utilitzat mesures de força, ara no s'hauríeu negociat. Però, mama, reconeix que no tens cap dret. Ah, no? La vaga és un dret reconegut a l'Estatut dels Treballadors. Secció 2, article 4, apartat 1. Els treballadors tenen com a drets bàsics, amb el contingut i l'abast que per la normativa específica disposa per a cada un, els següents. A. Treball i lliure elecció de professió o d'ofici. B. Lliure sindicació. C. Negociació col·lectiva. D. Adopció de mesures de conflicte col·lectiu. E. Vaga. Em sembla que ho diu ben clar. La vaga és un dret. Però, carinyo, tu no ets una assalariada. Exacte. A sobre no cobro, per més inri. Mama, no ens perdem en qüestions semàntiques. La nena té raó. El fet és que nosaltres estem disposats a estudiar les teves propostes sempre que deposis la teva actitud. Em sembla que no esteu en condicions d'imposar res. No, ningú no parla d'imposicions, reina. I ara, mama, el que volem és aprofundir en la cultura del diàleg. Trobar punts de consens. No vingueu amb collonades. Ja sabeu quines són les meves reivindicacions. Així no arribarem a cap acord. Molt bé, doncs radicalitzaré la meva posició. I què penses fer? Cremar-me el cotxe? Fer pintades al portal? Repartir octavetes a la plaça? Enviar-nos un piquet? Us penso portar als tribunals. No tens pebrots. Que no? El sindicat m'han dit que si us poseu tontos encara serà pitjor. Com diu l'Estatut al seu article 41, els poders públics han de reconèixer i tenir en compte el valor econòmic del treball de cura i atenció en l'àmbit domèstic i familiar. Ah, i el seu article 19 també diu explícitament... Bé, d'acord. Has guanyat. Què? Que em rendeixo. Però, papa, ara no podem cedir. Hem de continuar unit. I què aconseguirem? No, fins no. Conec la vostra mare, no hi ha res a fer. Fa 3 setmanes i ja no en puc més. Mireu el coll de la camisa. Estic tip de menjar entrepans i ja no em queden calçotets. Què vols, Sílvia? Que les feines de la casa les fem entre tots? Uh-huh. Molt bé, d'acord, ho farem. Contenta? Ho vull per escrit. A sobre. Estic farta de promeses incomplertes. Molt bé, ho tindràs per escrit. I amb caràcter retroactiu. Què collons vol dir retroactiu? Retroactiu vol dir que la casa sembla una cort i jo tinc reunió de comitè. O sigui que... ja podeu començar. Sí, amics, els temps han canviat. Els homes han hagut d'aprendre a posar rentadores. Les dones ens estimem més fer hores extres que rentaplats. I no hi ha manera que els fills fotin al camp de casa. Es pot saber què és tota aquesta roba? Ha portat la Janis. Que no té rentadora a casa seva. No, si és per planxar. Com que ella no ho suporta. Doncs que li planxi el seu nòvio, no et fot? Algú sap on és el comandament? Has mirat de sota del sofà? Nena, demà em podràs cosir un botó. Escolta, que jo treballo, eh? I ja ho sé, eh? Quan tornis, no hi ha pressa. Remei, ja està bé. Això està fet una merda, eh? I a mi què m'expliques? Que no tens braços, tu? O és que no saps com funciona una escombra? Joel! Què passa, mama? Et penses que la motxilla té potes, anirà sola a l'habitació i es guardarà per iniciativa pròpia? I treu aquestes bambes d'aquí. Això sembla una cor de porcs. Ho haveu vist? Quin mal rotllo, no? Deu haver tingut un mal dia. Ja li passarà. Ah! Ah, mireu! Tinc un imparador. Em pensava que l'havia perdut. Com electrons desorbitats, sogre, gendre, fills, cunyats, lluitant per mantenir l'orgull, ningú recull els plats trencats. Sagrada Família. Fa 20 anys que estem igual. Quan torno de la feina, he de fer el sopar, escombrar, posar rentadores... Conec la situació. Que nosaltres també fem coses a casa. Per exemple? Quan porto el cotxe al túnel, què? Això no compta? I qui va comprar el diari cada diumenge, eh? Jo. Tu calla. Remei, vostè em pot entendre. Em veig sotmesa a una doble explotació, com a treballadora i com a dona. I ha arribat el moment de dir prou. El que li passa? És que des que es va fer delegada sindical que li han inflat el cap. Com que sóc una dona, no puc pensar per mi mateixa. Ai, mama, és que sempre estàs igual, eh? I té raó, mama. Tant de feminisme cansa. Vosaltres dos, més val que calleu, que viviu a casa com si fos un hostal. Ara que
que la culpa és meva per haver-los mal acostumat. Almenys reconeixes que la culpa és teva. Escolta! A veure, no val la pena discutir si realment estan d'acord establir un sistema de repartiment de les tasques domèstiques, que jo, personalment, trobo molt raonable. Jo ho he demanat per escrit perquè aquests m'ho prometre, però després... Ja, ja, a casa meva passa igual. Fan el mateix. El meu home... Bé, sí. A veure, aquest és el document que ha preparat el nostre advocat. Si el volen llegir. Una cosa, Sílvia. Mentre ells llegeixen, em pot acompanyar per donar unes dades que ens falten. Sí. Sí. Com ho ha aconseguit? Jo fa anys que ho intento i no hi ha manera. Va, fent servir l'única arma que tenen els explotats per enfrontar-se a la injustícia. Quina? Pau Planxa, avi lavabo, Janis, reparacions domèstiques, Ivan rentadores, Joel menjar... Què és això? Un test? Un joc? Una proposta de repartiment de les tasques de la casa. Estàs de broma o què? Si jo no sé planxar. No pateixis, amb aquest sistema una setmana planxes, l'altra fas el sopar. I jo per què he de cuinar i comprar? Si jo encara sóc menor. Tranquil, això es cura amb l'edat. I a mi per què em poses a la llista? Si jo no visc en aquesta casa. Però bé que vens a dinar cada 2x3 i portes la teva roba perquè te la planxi. Mama, tu ja saps que jo estic a favor de la igualtat home-dona i tota la mandanga, però jo no puc posar rentadores ni rentar plats. Per què no, si es pot saber? Perquè jo treballo. I jo estudio. I jo què penseu que faig tot el dia? Jugar al futbolí? No, un moment, tu no hi ets a la llista? Perquè la primera setmana lliuro. Ah, molt maco. I per què no lliuro jo? Perquè porto tota la vida fent aquestes feines i crec que em mereixo una setmana de descans. Jo no penso netejar el lavabo, estic jubilat i em mereixo un respecte. Si l'avi no fa el bany, jo no poso rentadores. Molt bé. No voleu fotre brot? Cap problema. Jo faré el mateix. Em prepararé el meu sopar, em rentaré la meva roba i només recolliré el meu plat i els meus coberts. Un moment. Estàs amenaçant d'anar a la vaga contra la teva pròpia família? És l'única arma que tenen els explotats per enfrontar-se a la injustícia. Tranquils. Nosaltres estem units. Ella està sola. Deixeu-la que faci vaga. A veure qui els té més ben posats. Amb un parell d'ovaris, sí, senyora. I com se't va acudir? Durant la mediació de la família de Sil. La dona va haver d'aguantar 3 setmanes, però al final ho va aconseguir. Tu només en portes una? No crec que resisteixin gaire. Hauríeu de veure com està el lavabo. I per què no contractes una dona de fer feines? Ja en tenim una. Però al cap de 2 hores d'haver marxat, la casa torna a estar fet una merda. La pobra diu que mai no s'havia sentit tan inútil. Quines penques els tios. No comenceu, que sempre esteu igual. Ai, jo és que no sé planxar. Tan llestos que es pensen que són i no sabeu ni fer-ne una rentadora. Estan cridats a missions més altes. Sí, mira la Fórmula 1 i porno per internet. Són molt gracioses. Però mira, nosaltres, si volguéssim, faríem les feines de la casa molt millor que vosaltres. Ah, sí, home. Escolta, mira, vosaltres fa segles que cuineu i cosiu, d'acord? Qui són els millors xefs? Els homes. No, la moda. Qui la marca? Els modistes. Perquè sempre ens heu discriminat. Però si sou vosaltres que discrimineu. Ah, sí? En què? A les feines de la casa, sense anar més lluny. Per exemple, tu, Remei, quantes vegades has agafat un home de fer feines? No n'hi ha d'homes de fer feines. Com que no n'hi ha? Jo en conec un. Molt net, formal i ho fa de conya. Però, esclar, com és un noi, no en té de feina. I això no és discriminació. No, tu creu-me. Molt bé, que vingui a netejar aquí durant la baixa de la Manuela i fem la prova. Què vols provar? Que un noi no neteja ni la meitat de bé que una dona a punt de jubilar-se. Què us hi jugueu? El que tu vulguis. 20 euros per cap? Fet. Perfecte, parlarem al Ramoneda. Ja veurem qui té raó. Vaig a la meva sessió de tortura psicològica. Aquesta bona senyora acabarà amb mi. No et queixis, que porta 515 pràctiques a 38 euros. Saps quan és això? 19.570 euros. Un parell més d'alumnes com la Dioptrias i a viure, xaval. Tens raó. Les dones surten més rendibles, eh? Això de conduir no està fet per elles. I això? Les dones tenim molts menys accidents que els homes. Perquè ningú no compta els que provoqueu. Vosaltres decidiu aturar-vos quan us ve bé i no sou conscients de l'embús que munteu. I vosaltres no sou conscients de les llàgies que porteu. Què fas? Intentar treure d'aquesta taca. Va bé, deixa, home, deixa. Que hi ha la bulla i els mitjons desaparellats. Vols dir que no hauríeu de fer un pensament? Esteu portant el tema de la vaga massa lluny. Heu de cedir una mica. Cedir equival a reconèixer que ella ho fa tot a casa. I no és veritat. Els diumenges cuino jo. Ja m'agradaria veure com deixes la cuina. A sobre, no deus pas voler que renti els plats. I el lavabo? L'has fet mai? Qui? Jo? I la roba? Qui la renta? No sé com van els programes. I la planxa? Això sí que no. La planxa és superior a les meves forces. Jo tampoc no planxo, foto els pantalons a sota el matalàs, com a l'Emili.
Mira, yo no vaig fer la mili. I no penso posar-me a planxar només perquè la meva dona li hagi agafat un atac de feminisme. Així que no penses cedir. No, cedir jo? Que no em coneixeu o què? Em podries portar un entrepà del bar? És que no he esmorzat i tinc una debilitat. Aquesta vaga et matarà. Hola, família. Hi ha algú? Els pingüins emperador ponen només un ou per parella un cop l'any. La posta comença cap al mes de maig, quan els mascles i les femelles es concentren a les colònies. El mascle ajuda durant la posta de l'ou, ja que aquest de cap manera pot tocar el terra. El mascle emperador recull l'ou amb les seves potes i tot seguit el recobreix amb la part baixa de la panxa. A partir d'aquest moment comença un període d'uns dos mesos en què el mascle no se separa de l'ou, ocupant-lo i sense alimentar-se. La femella se'n va i el deixa en companyia de la resta de mascles. Per què ens hem reunit aquí? Doncs perquè a casa no hi ha res per menjar, i aquí sí. I el Joel? Refugiat a casa de la iaia per aquesta nit. Qui fos ell? Bé, la situació és aquesta. Portem 7 dies de conflicte i no veig que la cosa millori. I crec que una retirada de temps és una victòria. Però això què? Un moment. Si parlem tots alhora no ens entendrem. I va. A veure si ho entenc bé. Tu què pretens? Cedir, d'entrada. La mama no resistirà. Es fa la dura, però en el fons és una tova. Bé, la mella és un tros de pa. A veure, portem una setmana de conflicte i la nevera és buida. Esmorzem, dinem i sopem entre pans. No hi ha paper de vàter. I a mi ja no em queden ni mitjons ni calçotets nets. Ni a mi. Vaig mirar la calaixera. Només cal aguantar uns quants dies. Un moment, sisplau. Mireu, ahir vaig estar mirant el DVD que vaig trobar sota el sofà i em va fer rumiar. Sabíeu que el mascle del pingüí emperador es queda covant l'ou mentre la femella va buscar l'aliment? Es passen l'hivern tots junts protegint els ous fins que torna la femella. Aleshores, mascle i femella es van tornar. Ara va casar un, ara va casar l'altre, i així fins que la cria es pot valdre per ella mateixa. I això no els fa menys mascles? Saps què et dic? Que vingui el pingüí emperador i que fregui el vàter. Però, Rafael, els temps canvien? Sí, i tant, que canvien massa i tot, que canvien. La meva dona em portava així a mi. Així, així. Doncs el meu ex em portava pel camí de l'amargura. Ara, la mama és un tresor. Penseu-hi. L'Eduard també troba que la mama té raó. Perquè és un pilota. Penseu. Sí o no? Ah, home, què costa dedicar una petita part del nostre temps a mantenir la casa en condicions? Total, posar 4 rentadores i fer uns bistecs no pot ser tan difícil? Pau, planxa. Rafael, lavabo. Janis, reparacions domèstiques. Ivan, rentadores. Joel, menjar. Què? Truco la mama? Victòria! Però així en cedir? Entrada, ja us ho deia jo. Bravo! Sí, senyora. Ara els haurs d'anar darrere, repassant tot el que fan malament. I un rave, que n'aprenguin. Ben fet, nena, canya el mascle. Hola, bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. El senyor Ramoneda? No hi és. Però si ve per un tema de mediació, jo mateix el puc atendre. Passi el despatx. No, sóc el Nacho. Quin Nacho? El noi de fer feines. Ah, vaja, ens pensàvem... Encantades. Dul. Remei. Ui, quina força. Ingrid, si necessites alguna cosa, ja ho saps. Només ho has de demanar.
Gràcies. D'això, on em puc canviar? Doncs... Aquí al costat, si vols t'hi acompanyo. No, no cal. No, no, sí que cal, sí que cal. No em costa gens. Vine. Per aquí. Com és que li has dit que es canvies a la sala de reunions? Xxxt! Perquè és l'únic lloc que té càmera. Mare meva! Heu vist, nenes? Quin bé de Déu! Ja t'has gastat la setmanada? Per anar a la plaça. Té, i torna'm el canvi. 10 euros? Coix, que em compri 10 euros. Tu has vist com estan els preus? Collons. Té, i torna'm el canvi. Sí, torna'm els 10 euros. Saber què fas? No ho veus. Obre el cadenat. Què vas a fer? A tu què et sembla? Ja hi has anat abans. Sí, però no torno a tenir ganes. Doncs mira, vés al metge, que et miri la pròstata. Aquest és el meu vàter? Sí, però sóc jo qui l'ha de netejar. Vés a fer-ho a l'autoescola. O al bar, on esmorzes. Serà possible. Has vist el teu avi que el... Què fas? Doncs és una altra rentadora. Com es nota que tu no toca planxar? Si vols canviéssiu tant de roba... Vols dir que no et passes amb el suavitzant? Et dic que tu com has de planxar? Mira, no vull discutir, però si l'espatlles l'haurà d'arreglar la teva germana. Després vas a la campana i preguntes per la Núria. Ella t'ho arreglarà. Ai, gràcies una altra vegada, eh? Si no fos per tu. De res, dona. Si no ens ajudem entre nosaltres... Per cert, et felicito. Ja m'ha dit el Pau que t'ha sortit amb la teva. A veure si ara se'n surten ells. Ah! Remei, l'hora. Ja són les 12? Falta un minut. Vine, vine, ja veuràs. Anem a les Ja ha començat? Xxxt! Vols dir que no porta postís? Això no és normal. Hòstia! Opa! Mare que em va parir. Nenes, nenes, això no és postís. Uns tant i d'altres tampoc. I el cul? Què me'n dieu del cul? Vols que parlem amb l'advocata d'altra part? Bon dia. Bon dia. És que mireu tan interessos. No, res, no. Només és una nova disposició sobre un tema de mediació de res. Ah, doncs a mi això m'interessa, a veure. No! Per què no? Perquè... Digue-li tu, Remei. Jo? Perquè... Estava mirant unes fotos d'un nebodet meu. Té un mes i ja pesa 5 quilos. No, no. És una cucada que el volen veure. Potser una altra estona. Jo tinc feina. No, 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 no! Qui és aquí? És el noi de fer feines. Hola, bandera. Hola. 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 Gràcies. Això va bé? Sí, prou. Sí, sí. Mare de Déu, senyor. Com està la plaça? Saps com va la mongeta tendra? Sobre una lleia se m'ha volgut colar. Ivan, m'escoltes? Fa hores que no aparta la vista del tambor. Diu que l'ajuda a pensar. A pensar en què? En el sentit de la vida. Xaval, estàs penjat. Ai.
has comprat? No n'has de fer res, tu. Només vull saber què faràs per sopar. Pensa que tinc colesterol. Em deixes la clau del lavabo? Sí, home. No hi ha clau? Doncs fora de la meva cuina. A mi no em parles amb aquest to, eh? Fora o no sopes. I us heu fixat amb els abdominals que té? Es deu passar mitja vida al gimnàs. I això vol dir alguna cosa? Que és gai. No, no és gai. Els tios que estan tan bons o són gais? No, que et dic que no. Si aquest matí l'he enxampat mirant-me la pitrera. A tu? Sí, sí, a mi. Res, un momentet de res, però l'he enxampat. Això no vol dir res. A mi també m'ha mirat la pitrera. Ja, ja, no m'estranya. Si jo volgués... Què? Doncs que el faria caure, si jo volgués. No em facis riure. Escolta, no t'hi jugaràs res. El que tu vulguis. 50 euros? Un moment, un moment. Què us esteu jugant, exactament? Molt fàcil. La primera que quedi amb el Nacho fora de la feina, guanya. I si té parella? No, no té parella. Com ho saps? Li he preguntat. Va, 50 euros, ara mateix, amb dos pebrots. Fet. Hola, carinyo. Què fas? Ja ho veus. Veu que l'Ivan, això de posar rentadora li agrada. Què li costaria estendre la roba de manera que no quedessin arrugues? Va, no rondinis. T'he comprat una cosa. Oh, sí? T'agrada? No és massa extremada. Te la poses per estar per casa. Sí, home. Va. Fes-ho per mi, que vull veure com et queda, tros d'homenat. Ai, vols parar? Has vist la roba que hi ha per plegar? Penses que ho farà tota sola? Eh? Va, ja t'ajudaré jo després. Ai, deixa'm estar, sempre estàs igual. Però es pot saber què et passa? Em fa mal el cap, això és tot. Bon dia. Bon dia. Carai, quin vestit, no te l'havia vist mai. Què li sembla? Em queda bé? Oh, bé, sí. Una mica... Senyor Ramoneda, que m'està mirant els pits o què? No, no, per favor, com... No, no, com pots pensar això? Seré al despatx, eh? Bon dia. Ah, Nacho, em pots ajudar un moment? Sí, sí, sí. Em pots agafar aquella capsa? Aquesta? Sí. Ah, em posa l'aquí dalt, del prestatge. Aquí? Sí, gràcies. No es mereixen? No, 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 i tant que sí. Ets tan... atent. I si hi hagués alguna manera de demostrar-te el meu agraïment, jo... Ingrid, carinyo, hauries de repassar aquest llistat, a veure si les adreces estan bé. I ha de ser ara? Ho espera el Ramoneda, i ja saps que no li agrada que el facin esperar. Bé. Un moment, Nacho. Digui. Ai, no em parlis de vostè. No sóc tan gran. Perdoni, perdona, és que no... Tu quina edat em poses? No, no cal que m'ho diguis, no. No vull posar-te en un compromís. 39. Que mono que ets. I tu, quants anys tens? 27. Bé, els faig la setmana que ve. 27 anys? Quina gràcia. Com la teva filla. Què dius? La Janis encara no en té 23. Com falla la memòria amb l'edat, eh? Aquí on la veus té 3 fills així de grans. Un dia d'aquests la faran àvia. Reina, adult, que no tens feina. No, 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 no. De fet, no. Per cert, el Ramoneda et reclama el seu despatx. Ara mateix. Mala puta. És veritat això que m'ha dit l'Arnau? No ho sé, què li ha dit l'Arnau?
Que vol ser actor? Sí, sí, això sí. El que passa és que aquest món sense contactes no... Oh, tens tota la raó. I sé de què parlo. Conec la tira de gent del cine. Ah, sí? Aventura, el Manel, la Isabel... Perdó, quina Isabel? De Cuixet. Ostres, de debò? Són com germanes. L'altre dia sopant a casa em va estar explicant la seva nova pel·lícula. Calla, que em va dir que buscava un prota. Que estava cansada dels actors de sempre, que volia una cara nova. Potser et pot interessar, si vols te la presento. Sí, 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 sisplau. Doncs mira, farem una cosa. Per què no quedem després de la feina, anem a fer un dry martini i en parlem en calma? Tu i jo sols. Què et sembla? Molt bé. Serà porca la tia? Passo el dia planxant i plegant, planxant i plegant. Sobre la meva dona, quan ve a casa de la feina, que vol guerra. Estic negre. Què vols dir, que vol guerra? Això, que sempre que em trobo planxant em ve pel darrere. Ja m'entens. Ja m'entens, què? Vols que t'ho expliqui o faig un croquis? Oi, noi, quin caràcter. Deixa, mira, veus? Apretes aquí. Molt bé. Gràcies. Perdona, és que estic fins al monyo de planxar-lo. Almenys m'hagués tocat cuina. Doncs a mi no m'estranya. El què? Que la Remei el busqui. Les dones ho trobem molt sexy. El què? Un home planxant. I veig un paio amb una planxa. Oh, em poso a 100. De debò? Però a 100, eh? Surto un moment. On vas? A fer un encàrrec. Ho has vist? És com un rellotge de sorra. I nosaltres som els grans de cafè. Què tens? Fa dos dies que estàs com distant. Et passes hores mirant el molinet. No vull que hi hagi secrets entre nosaltres. Et preocupa res? La veritat és que sí. És el suavitzant que no m'acaba de fer el pes. Per quina marca feu servir? És una marca blanca, surt més barat. Ja, però la roba no queda igual. Oi que no? Si vols, després podem anar junts a la drogueria i mirem a veure què tenen. Què faria sense tu? Ets l'únic que em comprenc. Perquè el que és a casa meva... Tu saps la quantitat de roba que embruten? És que no tenen consciència que després algú l'ha de rentar o és que ho fan senzillament per fotre. Va, no t'ho agafis d'aquesta manera. No, és que la feina més fotuda és la meva. I ho fan tot en nom de la igualtat. Doncs saps què et dic? Que si tots som iguals, el meu pare s'haurà de retratar. Com retratar? Si un dia anem a viure junts, haurà de fluixar la mosca, no? Com va fer amb la Janis. Però què dius? Ella i el Liubé, que els va ajudar a agafar pis i els va donar diners perquè compressin mobles. Les ganes que tenien de treure-se-la de sobre. Pel motiu que sigui, però per què ella li dona quartos cada mes i a mi no? Perquè ta germana és una inútil i tu treballes amb mi. No necessitem que ens ajudi ningú. O sigui que tu tant te fot que més que mínim per raó de sexe. Jo no he dit res d'això, sí, eh? Sí, tu ja t'està bé, oi? Doncs a mi no. On vas, ara? A defensar els meus drets. Papa, hem de parlar. No, i tant de parlar. Has barrejat roba blanca i de color. Mira aquesta camisa de color rosa. Com vols que me la posi? Home, si semblaré un... Un què? Res. Anaves a dir gai? Què passa? Tens algun problema amb els gais? Cap ni un. Però mira com ha quedat. Ens tornen a portar els tants pastel. A més, tu calla, que m'has fet les ratlles texans. Doncs tu estem bé les rentadores i així m'estalviaries feina. Però clar, tu te fot, com que no has de planxar... No desvis el tema. Quin tema? El del meu dot. Quin dot? A la Janis li vas pagar els mobles del pis. I què? Que si un dia me'n vaig a viure amb l'Eduard, t'hauràs d'esquitxar com a mínim 6.000 euros. Fill, tu et drogues o què? Tanta igualtat i tanta hòstia, jo estic fent el préssec. O tots moros o tots cristians, no fotem. No, vaig a trucar a ta mare i que demani ara al metge, eh? Jo diré una cosa. Si em discrimineu per raó de sexe, sóc capaç de portar el cas a la fiscalia. Però quina fiscalia? A la... La que sigui, el...
El Tribunal d'Estrasburg, si fa falta. Es pot saber per què m'has fet venir? Estava a mig d'apilar-me les celles. El rentaplats. Què? Que no xuta i algú l'ha d'arreglar. I a mi què m'expliques? Crida el lampista. Recordo que a tu t'ha tocat reparacions domèstiques. Jo no sé arreglar rentaplats. Molt bé. Li diré a la mama. Digue-li, a mi ja veus. I al papa. Ja veuràs com no planxa la roba. Uf, ets una coseta fastigós. Un miserable. Quin gran futur que haguessis tingut a la Gestapo. Sí? I què? Molt bé. Desferra humana. Vols que arregli el rentaplats? Cap problema. Iu, carinyo, que pots venir un moment a casa dels meus pares? Ah, que estàs cobrint un partit de waterpolo. Tu mateix. Si no vols venir, no vinguis. Ja t'ho trobaràs. Ja està. Què li passa? Jo què sé, que s'atura mig rentar. Ah. I per què no avisem el lampista? Perquè he dit que ho arreglaria jo. Mira que bé, i em truques a mi. Esclar, tu i jo som com una sola persona. Lo teu és meu. I lo meu, també. A més, tampoc no pot ser tan difícil. I per tu no hi ha res impossible. Almenys és així com jo et veig. O és que em tens enganyada? No. On tenim les eines, va? I deixa'm el diari. Ai, ja estava plegant. Sí, perdona, és que el meu cunyat ha marxat. Ha marxat, sí. Se n'ha anat, ha dit que tenia una pila de roba per... Què és això? Una planxa. A veure? Sí. M'ha costat un ull de la cara, però diu que va tan bé. Mira, el que passa és que, esclar, té tants programes que no sé jo si... Perquè jo no en sé, de planxa. No, no té cap secret, home. No? No. A veure com ho fas. Ui, bé, doncs ho faig així, mira. No, així no. No, has de... Espera que te l'ensenyo. Sí. Així, no ho veig? Així. I endavant. Endarrere. Endavant. Endarrere. Notes com... No sé. Noto. Ho vaig notant. Sí. I una cosa. Sí. Com ho sabré si està prou calenta? Ah, no pateixis, no. Hi ha una llumeta vermella que s'encén aquí. Sí. I a veure tu. Jo? Mira, així. Molt bé, no paris. Potser... Sí. Potser podríem anar a casa i... Sí. M'acabes d'ensenyar. A la teva o a la meva? Hola, Tito. Què hi fots, aquí? Res, em pensava que teníeu tancat, però he vist llum. Què fas planxant? Res, que ella, que me n'estava ensenyant. Ai, nena, doncs et planyo. No he vist home més negat per les feines de casa que el meu Quimet. Oig, no és veritat. Va, no t'enfadis i fes-me un petó. Una vegada es va trencar el comandament a distància i va comprar una tele nova. Què vols? Volia parlar amb tu. A soles. Tu i jo? A soles? Ara? Sí, ara. És important. Jo... Ja ens veurem demà, eh? No. És que me n'has d'ensenyar a planxar. Un altre dia, oi, Aurora? Adela. Fins demà, Quim. Però, dona, no te'n vagis. No, és que no vull destrobar, eh? Adéu. Simpàtica, aquesta Amèlia. Es diu Adela, collons. Ai, perdoni. Què t'agrada? No n'has de fotre res. O ho fas per posar-me gelosa? Però què dius? Podria fer per tu, si no fos...
si no fos que... Que es veu d'una hora lluny, que tu, qui t'agrada, és un altre. Ah, sí? Qui? Jo. No ho neguis. O ja no te'n recordes d'allò que feia a mi i que tant t'agradava? La cadireta turca, li dèiem. Però vols parar d'una vegada? A veure, què és això tan important que m'havies de dir? Quim, estic cansada d'aquesta vida desenfrenada i excitant que porto. Estic farta d'aquesta disbauxa sexual. Vull que tornem. Que tornem a què? Estar junts, tu i jo. Què? Sí, Quim. Ja veuràs, tot serà com abans. Aquelles vetllades, avorrides davant la tele, sexe monòtom, converses insulses... Estàs de broma, oi? És clar que estic de broma, tonto! Com vols que cometi el mateix error dues vegades? Té la correspondència. I no sé com dir-te que canviïs l'adreça. Ja ens veurem. Relletó. Afanya't, per l'amor de Déu, que fa una hora. No és tan fàcil, eh? Que jo sóc de lletres. El meu pare ja ho hauria arreglat. I per què no ho fa ell? Que pesat, perquè he dit que ho arreglaria jo. Ja ho veig. No sé per què cony no m'ha avisat un lampista. Vols fer el favor de concentrar-te? No, això és el que intento, però no sé quin dels dos cables he de connectar, si el blau o el vermell. Calla. Sents? Què? L'ascensor. Està pujant. Segur que són ells. Va, corre, que d'aquí 10 segons els tenim a casa. Fil blau o fil vermell? 10, 9... El vermell, el vermell, ha de ser el vermell. 8, 7... No, no, el vermell, no, no, no. 6, 5, 4, 3... Si m'equivoco. 2, 1... Va, llesta! No he estat jo. Ha estat Liu, que ha connectat el fil que no tocava. Jo ja t'he dit que havíem d'avisar un lampista. Va, va, va. Almenys reconeix que l'has cagat. No sóc l'únic. Mira la camisa que porta ton pare. S'ha encongit una mica, però... Així la paella li queda més bé, no? Sí, sí, sí. Si no fos perquè també me l'has descolorit. Tu calla, que m'has cremat el polo. Sí, gairebé no es nota. Com que no? Dóna'm la clau del lavabo, que m'estic pixant. T'aguantes. No insisteixis. L'ha perdut. Què? Em deu haver caigut jugant a la petanca. I ara què foto? Fes-ho la pica. Ah, sí, home. O baixa al bar, si tantes ganes en tens. Al sopar. Però què és això? Macarrons. Una altra vegada? I sense res? I teniu la salsa de tomàquet. De pot? Nen, aquests macarrons són crus. Al dente. Jo això no m'ho menjo. Que hi ha de segon? Patates fregides. Però com? I sense tall? Què passa? A ningú li agrada el tall. Ah, i de postres tinc gominoles. Però es pot saber què collons has fet amb els diners que t'he donat? Què t'esperaves, llagostins? Ja veureu que no us toqui anar a comprar, eh? És per tornar-se boig. Prou, jo me'n vaig a sopar amb l'Eduard. I a partir d'ara la roba us la renteu vosaltres. Si ell no renta, jo no cuino. Ui, quin disgust. Jo me'n vaig al bar, em fotré una entrepà de truita i aniré al bar. Voleu fer el favor de seure? Remei, tu pots dir missa, però aquest sistema no funciona. El teu marit té raó, això és un desgavell. Jo també vinc. Escolteu-me un moment, sisplau. Jo no puc més, vaig a rebentar la porta del lavabo. Espera, que Liu t'ajuda, que jo també en tinc ganes, va. Voleu fer el fotut favor de seure d'una punyetera vegada i escoltar-me? Seieu! Família, ha arribat el moment de refermar el nostre esperit de fermesa. De portar endavant la certesa de que tots som iguals. Què li passa a ta mare? Els nostres reptes poden ser nous. Les eines poden ser noves. Però els valors dels que depèn el nostre èxit, l'esforç, l'honestedat, el valor, la tolerància, són els de tota la vida. Sisplau, no li poseu més vi. El que us demano, el que ens cal a tots, és una nova era de responsabilitat. Reconèixer que tenim uns nous deures cap a nosaltres mateixos. Mama, et trobes bé? Res no aturarà les veus que demanen l'oportunitat d'un canvi. Vinga, deixa-la que acabi. Dieu que no podem. Però la història ens ensenya que no hi ha fracàs si perviu l'esperança. Un dia recordarem el que està passant ara i aquí. No estem tan dividits com pot semblar. Penseu que som una família. I junts escriurem un gran capítol de la història amb tres paraules que volaran més enllà del mar. Entre la llum dels horitzons. Tres paraules, companys. Sí, nosaltres podem. Repetiu amb mi. Yes, we can. Yes, we can. Més fort. Yes, we can. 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 Yes.
Yes, we can! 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 Deu, 20, 30, 40, 50. I 50 que fan 100. Correcte. Correcte. I ara explica. En volem detalls. Res. Vam anar a fer una copa, vam estar xerrant i després vaig oferir-me a acompanyar-lo a casa seva. I? El primer el cotxe, la veritat, no va ser gran cosa. Ja m'enteneu. Un pim-pam, aquí te pillo, aquí te mato. Però el segon i el tercer... Oh, nenes... Tres? O quatre, jo què sé, si va haver un punt que vaig perdre el coneixement. Ala, això t'ho estàs inventant. Sí, sí, inventant. I ara què? Ara res. Mira, li vaig deixar ben clar, nen, em caus molt bé i ens ho hem passat de conya. Però, no, les coses clares. Tu tens la teva vida, jo la meva. Nena... Però vaja, si me l'he fet, ha estat més que res perquè hi havia una aposta per mi. Ja, ja, ja ens ho acabaràs d'explicar. Així que si el voleu aprofitar vosaltres, per què feu aquesta cara? Hola, Nacho. Hola. Ah, hola, Nacho. Com va? Així que vau fer una aposta a veure quina se m'enduia al llit, no? No, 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 i ara no. Ho he sentit. Però... Nacho, no fem un drama d'això, ara. Un drama? Ah! Però vosaltres què us heu pensat, eh? Sóc una persona, jo, no un tros de carn. Tinc sentiments, jo. Però vosaltres això tant us fa, oi? Què passa, que us penseu que no me n'he adonat o què? Adonat de què? Que em mireu el cul quan treballo, que no feu més que dir porcades a la meva esquena, que em tracteu com un objecte i que a sobre m'espieu quan em canvio. Ei, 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 nano, per al carro. Aquí ningú ha espiat ningú. Ah, no? Ah, llavors això què és? Existeix una cosa que es diu dignitat, però vosaltres d'això no en teniu ni idea. És clar, en ma vida m'he sentit tan discriminat, tan humiliat, tan... Ah, però això no acabarà pas així, eh? Masclistes! L'hem cagat. I això que us ha explicat aquesta és mentida. Però es pot saber què fas? Dona, després del discurset que ens va fer la meva filla... Però que no ho veus, que així no es fa? Però què és això? Això? Però si això és per rascar-se l'esquena, poca solta. Jo què sé. Oh, jo què sé, jo què sé. Els homes no sabeu res de res. Dóna'm els guants. Els guants no. Doncs passa'm l'escombreta. No cal, dona. Que me la passis! Té. Té, mira. Veus com es fa? Així, amb força, amb energia. Un, dos, un, dos. Tu sí que en saps. Ni que fos tan difícil. Però com que els homes són uns inútils, que no serviu per res... Quanta raó que tens, fina. Quanta raó. Vull saber si es pot canviar el contracte. Com és això? Des que ells se n'ocupen de la casa que tot va pitjor. Què vol dir? Que ho fan tot malament. I després hi he d'anar jo al darrere. Almenys abans m'ajudaven una mica, però ara ho he de fer tot sola. Perdona-me, quan estiguis, el senyor Ramoneda ha convocat una reunió. Ara quan acabi, gràcies. Sí, no vull entretenir-la més. Sílvia, vostè ha estat un exemple per altres dones. Em sap greu. Sí, a mi també me'n sap. Vol dir que no ho fan expressament? Estic convençuda. Doncs torni a fer vaga. No, estic cansada de lluitar. Ja sap el que diuen. Una retirada de temps és una victòria. No digui això, dona. Les dones no podem deixar-nos endur pel desànim. Hem de lluitar per millorar el nostre present i sobretot per millorar el futur. Repeteix amb mi. Nosaltres podem. Nosaltres podem. Nosaltres podem. Nosaltres podem. Així m'agrada. Sí, té raó. Aquesta vegada aniré fins al final. I si no surt bé, sempre em queda el divorci. Me'n torno a la lluita, companya. A les barricades. Que hi hagi sort. Oh, gràcies. Estic desesperat, iaia. No els agrada res del que faig. Estic començant a pensar que no serveixo per la cuina. No hi ha que parlis. Tot és qüestió de pràctica. Mira, jo la primera vegada que vaig fer conill en cargols, no els vaig escaldar i els vaig posar vius a la cassola i van començar... I encara els estic buscant. I ara és el meu plat estrella. I com el fas? El secret és la picada.
piques els cargols amb un martell. A veure, comencem pel començament. Tu saps què és un sofregit? Bé, no. Apunta. Ceba, tomàquet, una miqueta d'all. He demanat que ens trobéssim tots per tenir un petit intercanvi d'opinions. Sobre quin tema? Sobre aquest tema. Què és això? Això és una demanda que acaba de posar el senyor Ignasi Mediavilla contra la nostra empresa per assetjament sexual. Què? Qui és aquest Mediavilla? El vostre amic Nacho. Assetjament sexual? Però com s'atreveix? Sí, què vol dir assetjament? Només van fer broma. Si a ell li encanta, anava provocant. Oh, anava provocant. Una opinió molt interessant. Tu què diries si jo t'espies mentre et canvies de roba? Escolti, vostè que s'ha cregut. O si comencés a fer comentaris sobre els vostres pits i els vostres culs. No és el mateix. Nosaltres ho fèiem... O si, per exemple, us fes proposicions a canvi d'un ascens o d'un canvi en les vostres condicions laborals. No seria assetjament? Noies, em sembla que us heu comportat com unes masclistes de pa sucat amb oli. Quina llàstima. Arnau, no et passis. Té raó. Què? Que té raó, i punt. Esclar que té raó. La pregunta és, ara què hem de fer? És que es pot fer alguna cosa? He parlat amb el Nacho i està disposat a retirar la denúncia. Oh, gràcies a Déu. A canvi d'una retribució de 3.000 euros. 3.000? Que pagareu de la vostra butxaca. Què? Encara heu estat de sort. L'home en volia 10.000, però com que el conec de fa temps, he aconseguit que rebaixés les seves pretensions. 3.000 euros entre 3 toquen a 1.000 euros per cap, no és així? Ja us ho trobareu a la vostra nòmina. Per cert, demà torna la Manuela. El dia, carinyo. Bé, com sempre. Encara teniu el noi de fer feines? No, ha plegat. Llàstima, vas dir que estava tan bo. Va, no tant. Nano, avui t'has superat. Sí, senyor, aquest conill amb cargols t'ha quedat gairebé com el que fa la iaia. Em perdó, eh? Està boníssim. Boníssim, boníssim. Tot és posar-s'hi. Per cert, Ivan, què hi has posat a la roba que fa tan bona olor? Res, és un producte que em va recomanar l'Eduard. Doncs escolta, xapó, eh? I a tu aquesta camisa t'ha quedat perfecta. Jo que aquí sempre m'he fet una arruga. Tot és qüestió de posar-hi voluntat. Oi, fills? Sí, sí, papa. Què? I a mi no em diu res pel lavabo, que no m'ha quedat bé. Com una patena. Felicitats. Ho veieu, com aquest sistema no és tan dolent com dèieu? Tens raó, com sempre. A mi em sap greu que el rentaplats no acaba de tirar. Però no patiu, eh? Que demà està solucionat. No passa res. Aquesta nit els plats els rentaré jo. I tu? La veritat és que em sento una mica culpable. Tots us hi heu esforçat tant que ja recolliré jo. No. Que sí, que sí. Que ja ho faig jo. Ja està. Yes, we can, eh? Yes, we can. 1.500 per barba, com havien quedat. Eh? Per una setmana de feina no està malament. Oh, què passa, campió, que no et refies de mi o què? Va, té. Arnau, que ens coneixem. Escolta, Nacho, et puc fer una pregunta? Sí, i tant. Però afanya't, que tinc un comiat de soltera d'aquí 3/4. I és per allò de l'adult, que... Perdona? No, la història aquesta que vas campar per la feina que te la vas fer. No, no és veritat, no? Què et passa, campió? Que no et refies de mi? Saben una cosa? Estic orgullosa de la meva família. El que ha passat aquests dies m'ha demostrat que homes i dones podem canviar i que l'intercanvi de rols té una cosa bona i una de dolenta. La bona és que els homes s'assemblaran cada cop més a les dones. La dolenta és que les dones ens assemblarem cada cop més a ells. Però ja se sap, ningú no és perfecte.
Després de tot no em queda tan malament, oi? No, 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 gens malament. Torno a casa. A viure amb vosaltres. És un malparit perquè em deixes de banda. I un degenerat perquè ell prefereixes tenir-la a ella que no pas a mi. Jo no sóc cap degenerat, m'entens? Sí que ho és, no és normal això teu. Tu sí que no ets normal. Que és que em van dir que no pots tenir fills que t'has ben grillat. Ei! Que això no és un karaoke, que jo demà m'he de llevadora. I ara què fa? Dormint al meu llit com una marmota, on que no ha de fotre res en tot el dia. Si algú ha d'anar al lavabo, que aprofiti ara, eh? Perquè quan es llevés i tancarà amb pany i clau i s'hi passarà hores. I a totes dues no ens podràs tenir. Jo no la penso abandonar. Ai, tampoc penso anar-te a la meitat del pis, eh? Ah, doncs ja ens veurem als tribunals. Vols que tu m'han abogat? Realment sí que tenir-la aquí serà difícil. Parla amb la teva filla i que torna amb liu, per l'amor de Déu. Jo sóc mediadora, no Celestina.